Doncs ens assentem en una postura ben còmoda, amb cames creuades. Si voleu, podeu posar una petita manta o un coixí sota els glutis per poder estirar millor l'esquena. Inhalem pel nas i exhalem per la boca. Inhalant pel nas, exhales per la boca i continuarem inhalant i exhalant pel nas. Amb cada inhalació aprofitem per créixer. I a l'exhalar ens mantenim a l'alçada i anem traient l'aire sense decréixer. Inhales. I exhalant pel nas. Relaxem braços, mandíbules. Dibuixem un somriure en el nostre rostre. I podem pensar en intenció per la pràctica. Dedicarem la pràctica en aquesta intenció. Cada vegada més presents, deixem enrere el que hem fet abans, el que farem després, per concentrar-nos en nosaltres i per nosaltres. I començarem mobilitzant el cap molt suaument per baix, fent mig cercle. Busques el teu ritme, el teu moviment. Cuidant del nostre cos, mimant-lo, acariciant. I parem al centre, eleves el cap suaument. Les mans sobre els ombros. Inhalarem i farem cercles amb els colzes que es vulguin tocar quan no poden més o obres exhalant. Inhales. I exhalant. I canvi de sentit. Inhalant per fora i quan baixes exhales. I última. I anem parant, mans sobre genolls, elevem braços, obrim braços, inhales. I exhalant, mà esquerra sobre genoll dret, mà dreta darrere l'esquena, terra, una torsió. Et quedes aquí i respira. Esquena llarga, ombros relaxats, lluny de les orelles. I tornem al centre. Inhala, els braços cap al cel. Exhalant, mà dreta sobre genoll esquerre, mà esquerra darrere, en torsió. I tornes al centre. Creuem dits, inhales, braços cap al cel. Exhalant, allargues al màxim el tronc, les lumbars, i quan no pots més, mans al terra. I arrodoneixes cap, columna. I aprofitem aquí per connectar amb la terra, respirar-la.
I puja escarbolant vèrtebra per vèrtebra. Tancarem genolls i ens posarem de 4 grapes, posant les mans sota els nostres ombros, sota les espatlles, els dits ben oberts, els dits índex, els indicadors miren endavant, genolls sota cadera, els dits dels peus tocant el terra. Esquena llarga, inhales, obres pit, baixes abdomen i exhalant, arrodoneixes des del lumbar, l'últim que baixes el cap. Inhales, t'obres la barra. Exhalant, arrodoneixes, anem a mirar l'alic. Inhales, t'obres. Exhalant, arrodonim. Inhalant, obres, et quedes. Empens amb les mans, ombros lluny de les orelles. I exhalant, arrodoneixes, ens quedem aquí, al gat. I tornes al centre, portem els dits en punta dels peus, ens assentem sobre els talons, balasana, empenyent amb les mans, braços ben llargs, relaxem ombros, rotació cap enfora, i respires, inhalant i exhalant sempre pel nas. Caminarem amb les mans cap al lateral dret, les mans separades a la distància de les nostres espatlles. Escolta com respires, sense jutjar. Caminem cap a l'altra banda. I tornes al centre, camines cap al centre, les mans ben obertes i cargoles, l'esquena en vas a la planxa, ben pit. I exhalant, t'assentes sobre talons. Inhales, cargoles, barbeta cap al pit, obres, eleves el cap. I exhalant, ens assentem sobre talons. Inhales, cargoles, mans sota les espatlles, esquena llarga. I comences a mobilitzar el cos davant, enrere, escalfant canells. Movem les mans, s'obren cap enfora i mous moviments cap al lateral, banda i banda. Mirem les mans enrere ara, cap a nosaltres. Fem davant darrere, adaptes distància si cal. I ho respires. Les dues mans miren endins, balanceges banda i banda. I parem al centre. Les mans miren endavant, sota les espatlles, dits dels peus a terra. I lentament, molt lentament, eleves isquions, glutis cap al cel, genolls doblegats. Empenyem amb les mans, barbeta cap al pit. I respira, inhalant i exhalant pel nas. I vols que els talons baixin cap al terra, estires les cames, talons cap al terra, no n'arribis. Inhales, eleva els talons, pots doblegar genolls. I exhalant, baixa amb talons, allà on arribis. Inhales, eleves. I exhalant, baixa. Eleves. I baixen els talons. I lentament els nostres peus caminen cap a les nostres mans. Passet a passet. Anem al principi del mar. Deixem una obertura entre peu i peu, més o menys d'una maneta.
Doblega genolls i t'agafes dels colzes. Deixes que pesi el teu pes endavant. I ens podem moure com si fóssim un pèndol, banda i banda, portant el nostre pes cap endavant. Relaxa ombros, mandíbules. I deixarem de braços i pugem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obre els braços cap al cel. Exhalant, les mans van pel centre. Ens situarem bé a la postura de Tadasana, els pauets, els dits dels peus, els unirem entre ells, deixant una distància entre els talons de quadrilla d'uns 3 ditets, de manera que la part externa dels peus quedi una línia recta. Inhales, eleves els dits, els obres, i exhalant, arrelem bé els dits, la planta dels peus ben arrelada, sents com puja l'energia, actives glutis i quàdriceps, sents les crestes ilíaques, les vols ajuntar, eixampla les caderes. Abdomen actiu, tanquem costelles, ombros enrere, lluny de les orelles, baixen, activem braços, arrel amb les mans i creix cap al cel la coroneta. La barbeta paral·lela al terra. Respires aquí. I sents l'equilibri, el balanç. Inhales, eleves braços cap al cel. I exhalant, allargues el tronc, vas baixant i mires genolls, mans al terra. Inhales, eleves el tronc, un pas amb la cama dreta darrere, genoll a terra, obres pit. Mà dreta al terra, eleves braç esquerre en torsió. Exhalant, baixes. Portem la cama esquerra darrere, amb genolls, vas a la planxa i accelerem, pit a terra, barbeta, isquions, glutis cap al cel, ombros lluny de les orelles. Inhalarem i te'n vas a la petita cobra, petita però activa. Preguem mans i exhalant baixes. Genolls te sentes sobre els talons. Empenyem les mans, allarga, creix. Sents com s'alliberen les lumbars, es relaxen. Inhales, cargoles i te'n vas a la planxa. Obres pit, vista els peus a terra i eleves isquions cap al cel, glutis cap al cel. Tenim el gust mirant avall, empenys amb les mans, dits de les mans ben oberts, barbeta cap al pit. Inhales, eleves cama dreta cap al cel i quedes aquí. Allà on arribis està fantàstic. No forcis. Respira. Inhalem, obres caderes. Intentes que els ombros no girin. I dobleguem genoll, se'n va taló cap al glutis. Inhales, eleves la cama dreta i portarem el peu dret entremig de les mans. Obres pit. Genoll a terra, que elevarem mà dreta cap al cel, en torsió. Exhalant baixes. Tancarem cama esquerra al davant, ajuntes peu amb peu. Inhales, allargues tronc. Exhalant, ens plegarem a la pinça, Uttanasana. Portes glutis endavant, beina enrere. Doblega genolls i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, braços cap al cel. I exhalant, mà pel centre. Inhalem, braços cap al cel.
Exhalant, allargues el tronc. Si pots, cames ben estirades, mans al terra. Inhales, allargues tronc al davant, un pas ara amb la cama esquerra. No posarem el genoll a terra, obres pit, taló al terra i eleves directe al guerrer 1. Per fer el guerrer 1, el taló de darrere toca el terra, genoll mira endavant, braços cap al cel. Obrim les mans en creu, guerrer 2. La mirada és endavant, intentem que el genoll no entri. Relaxa ombros i trepitja el terra amb els dits, amb les mans. Gira maneta cap al cel, la mà dreta i te'n vas al guerrer pacífic. Exhalant, portes mà dreta al terra. Girem el poet de darrere. Peu dret a darrere, gos mirant avall. Caminem aquí, doblegues un genoll i l'altre al teu ritme, com si pedalessis. Respira, connectes. Anem parant. Inhales, cama esquerra cap al cel. Respira aquí. Obrim la cadera. Doblega genoll, taló se'n va cap al glutis. Inhales, eleves la cama cap al cel i la portarem entre mig de les mans. Genoll cap al nas, se'n va al davant. El taló de darrere se'n va al terra. Genoll sobre taló, braços enrere i puges a guerrer 1. Mirem que el peu de darrere es tingui un angle de 45 graus. Caderes miren endavant. Obrim braços en creu. Guerrer 2, busquem la mateixa alçada amb els braços, actives els dits índex, empenyen al terra. El genoll que no entri. Girem maneta esquerra cap al cel i anem cap al guerrer pacífic, inhalant. I exhalant, portes les mans al davant. Esquerra, a darrere, gos mirant avall. Respires aquí, barbeta cap al pit. Inhales, eleves cama dreta cap al cel. I portarem el genoll dret cap al nas. Te'l mires. Genoll a terra. Anem cap a la postura del colom, doblegant el genoll del davant. La cama estirada al darrere. Obres pit. T'assentes cap al lateral dret i portes la cama esquerra al davant. Cap a Navasana. Peus en flex, braços llargs, obres pit. Respires, pots estirar cames. I baixen, creues cames, les mans van al davant i podem fer aquí una prova. Doblegues les cames, t'aguantes sobre els pauets o portes una cama ara una i ara l'altra o fas un petit saltidor i te'n vas a la planxa. Exhalant, baixarem amb chaturanga o amb genolls pit per dreta, tu tries, exhales. Inhales o te'n vas a la cobra o a gos mirant amunt. Exhalant, genolls, t'assentes sobre talons, balasana, descans. Balanceja banda i banda.
Cargoles esquena, mires cap al pit, te'n vas a la planxa, dits dels peus a terra i eleves isquions cap al cel. Inhales, elevarem cama esquerra cap al cel i la portarem cap al nostre nas. Et mires al genoll, genoll a terra, estires la cama, allargues, obres pit i ens assentarem cap al lateral esquerre, cama dreta endavant, Vimanavasana. Inhales, estires, exhalant, et plegues. Inhales, exhalant, i última, i exhales. T'agafes, t'abraces, i descanses aquí. Pots creuar cames, mans al davant, estàs sobre els teus pauets o saltes o camines enrere. Te'n vas a la planxa i flexionant directe o chaturanga o genolls, pit barbeta, baixes. Exhales, inhales a la cobra o a gos mirant amunt. Exhalant, gos mirant avall. Empenys amb mans, talons, creixes, allargues esquerra. Relaxa les mandíbules, els ombros s'obren cap enfora. I d'aquí farem un pas endavant, adoblegarem genolls i farem un saltiro endavant. Inhales, allargues el tronc i exhalant, et plegues la pinça o Uttanasana. I pujarem obrint ales, obre braços. Braços cap al cel. Exhalant pel centre. Baixes braços, rotació d'ombros. Inhalant i exhalant. Arrelarem bé el peu esquerre al davant. El peu dret de punteta, doblegues el genoll esquerre i creuarem la cama dreta per sobre l'esquerra. Anem a l'àguila, el braç esquerre per sobre el braç dret i ajuntes les manetes, mires punt fixe. Respires aquí, inhalant i exhalant pel nas. Descreu els braços i a poc anem a l'equilibri, garrer 3, intentant buscar un equilibri. Si caiem, tornem. Peu en flex, portem la mà esquerra al terra, pots doblegar genoll i aquí intentem un altre equilibri obrint braç dret cap al cel. Si no es pot, ho proves i tornes a intentar. I baixes, mà dreta al terra, caderes miren al terra i apropes manetes cap al pauet, eleves més la cama dreta cap al cel. Doblegarem la cama esquerra i la cama dreta se'n va per darrere. Ajuntarem cama genoll amb genoll. Genoll amb genoll. Els pauets van al terra. Ajuntem braços, les mans, creu els dits. Inhales cap al cel els braços. Relaxa els ombros i respira aquí. Allargant. I baixa amb braços. Quan no pots més, descreu els dits i colzes direcció al terra. I puges cargolant vèrtebra per vèrtebra.
I un cop aquí, les mans al davant, t'aguantes el teu pes del cos sobre els pauets o fas un peu pas i pas i te'n vas enrere a la planxa. Saltet, exhalem, pots fer genolls, pit barbeta o baixes directe amb chaturanga. Inspira'ns cap al cel, inhales, cobra el gos mirant amunt. Exhalant, genolls, boca, gos mirant avall. Admires els genolls, barbeta, pit. I empeny amb les mans creixent. Dobleguem genolls, petit salt endavant o camines. Inhales, obres pit cap al cel, exhalant, ens pleguem a la pinça. Pots agafar per darrere les cames, pots doblegar genolls, busca la teva postura. Escolta el teu cos i cuida'l. I deixem anar braços. Obres braços cap al cel, inhalant. Ens mirem els polzes i exhalant al centre. Baixes braços, rotació d'ombros enrere. I ens situarem, ho farem tot ara amb la cama dreta, apoyant bé la cama dreta al terra. Arrelem bé els dits. Doblega genolls i creues la cama esquerra per sobre la dreta. El braç dret per sobre l'esquerra. Mires un punt fixe i respira. Descreuem dits i anem al guerrer 3. Busques l'equilibri, peus en flex, ajuda. I busquem amb la mà dreta al terra. Podem portar la mà esquerra a la cadera. I si vols, obres el braç esquerre cap al cel. Pots baixar el braç. Les mans s'apropen cap al pauet i eleves cama esquerra cap al cel. Doblegues el genoll i creues la cama per darrere, de manera que et quedi el genoll dret per sobre l'esquerra. Genoll en genoll, creu els dits, inhales, eleves braços cap al cel. Exhalant, allargues tot el que puguis, mans al terra. Pots doblegar genolls i cargoles. Cargoles esquena, relaxes el cap. I pujarem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Ajuntarem els peus al davant. Ens agafarem les plantes dels peus amb les mans, amb els ditets. T'agafes les plantes. Inhales, fins els glutis ben arrelats, isquions. Inhalant, obrint pit i exhalant. Portes els colzes sobre les cames, t'ajuden a obrir-les. Si pots baixar més avall, baixes. I pujarem cargolant a poc. Estirarem les cames. Buscarem que els nostres isquions toquin el terra, les cuixes cap endins i els peus en flex. Ajuntes els pauets, dobleguem els genolls perquè li veig portar abdomen sobre les cuixes. No portem el cap al genoll, sinó cobrim pit. Inhales, creu els dits, eleves.
I exhalant, allargues al màxim, t'agafes dels peus, de les cames, del mat, obres i exhalant baixes. Inhalant, allargues, creixes. I exhalant, avances un punt més. Disfrutant de l'estirament i portant la respiració allà on sentim que ens tiba, tensió. Allargues braços al davant, inhales, eleves. I exhalant, obres braços als laterals, les mans al costat del tronc, peus en flex, inhales, creix la coroneta cap al cel, la barbeta cap al pit, empeny amb les mans. I respires aquí, empenyent al terra, ombres lluny de les orelles. Creurem, ens agafarem de la cama dreta, la creurem per sobre la cama esquerra, el pauet mirant endavant, el peu esquerre en flex i la mà dreta darrere en l'esquena, on tocaran només els ditets de les mans, les puntes. Inhales, eleves el braç esquerre cap al cel i exhalant, o t'abraces la cama o creues el braç per sobre la cama en torsió. Inhala, creix. Exhalant, avances. Inhala. I exhalant, sents d'on més ve la torsió. Sents d'on ve, d'on neix. Inhales, braç esquerre cap al cel i el portarem cap al terra exhalant. Portem cama dreta al davant, peu en flex i el peu esquerre és el que creua per sobre la cama dreta. Mà esquerra al darrere, toca les puntetes dels dits, braç dret cap al cel, inhales i exhalant ho abraces o ho creues. Peu en flex, no te'l descuidis. I coroneta cap al cel, inhalant i exhalant. Inhales, arribes el braç dret cap al cel, exhalant baixa. Estirarem les cames, els peus en flex, braços llargs i baixarem arrodonint l'esquena, la dreta cap al pit. Estires el cap, el terra. Portem els peus a prop dels glutis. Els peus miren endavant. Les mans ben arrelades al terra. Inhales, eleves glutis cap al cel, barbeta cap al pit. I et quedes aquí, respira, empeny cap al cel. Exhalant, baixes lentament, vèrtebra per vèrtebra. Ens abracem, genolls al pit. I si vols, pots fer un petit massatge, balancejar en banda i banda. I tornarem, portem peus al terra, mans al terra, elevem inhalant, tronc cap al cel. Podem creuar les manetes per sota el nostre tronc, a sota els glutis, i empenyen els braços contra el terra. Els peus mirant endavant. I descreuem dits, mans al terra i baixes lentament.
genolls cap al pit i t'abraces. Anem a buscar els pauets per l'exterior. Pots agafar-te dels turmells o per la part externa del peu. Els genolls doblegats. I aquí pots jugar, balancejar a banda i banda, a la postura del Happy Baby. I creuarem la cama dreta, la passarem per sobre l'esquerra. La creues, genoll amb genoll, com la postura que hem fet abans, i ens agafarem o dels pauets o dels turmells, o les cames, allà on arribis. Portem genolls cap al pit, esquena llarga, la sentim tota present al terra. I deixarem anar els pauets, braços en creu, i deixem caure les cames cap al lateral esquerre. Pots mirar cap a la mà contrària. Disfrutant de la torsió, alliberant les tensions. El cap torna cap al centre, descreues les cames i pujarem genolls cap al centre. Ara creuarem cama esquerra per sobre la dreta, t'agafes dels pauets, on t'havies agafat abans, i porta genolls, empenys cap al pit. Obrim els braços en creu i deixarem caure genolls cap al lateral dret, mirant cap a la mà esquerra. Tornem el cap al centre, descreues les cames lentament, les portarem al centre. Ja portarem els peus al terra, ajuntant pauet amb pauet, les cames, els genolls en forma de papallona, la mà esquerra al cor, mà dreta a l'abdomen. I deixem que la nostra respiració ens canvi, ens transformi. Podem estirar les cames. I anirem a la postura final de Shavasana. Deixem que les cames estiguin separades entre elles, un palet, els peus que caiguin relaxats cap als laterals. Braços separats del tronc. Les mans connecten amb el cel. Sentim el pes del nostre cos, l'alliberem a la terra. Ens sentim com si flotéssim, com si no tinguéssim cap mena de pes. Ens fixarem amb els dits dels peus. Relax. Talons. Cames.
Relax. Genolls, caderes, relax. Dits de les mans, braços, colzes, relax. Ombros, abdomen, costelles, pit, relax. Mandíbules, llengua, cara, relax. Ulls, front, els nostres peus, sentim un pessigolleig, a les cames. Comencem a mobilitzar els ditets de les mans, dels peus. A despertar el cos. Portarem genolls cap al pit. Ens abracem. Agraint-nos l'esforç, aquest moment que hem estat amb nosaltres. I deixarem caure els genolls cap al lateral dret. I lentament, amb l'ajuda de les mans, ens incorporem. Sense cura. Busquem una postura còmoda. Relaxem ombros, la cara. I ens escoltem. Com ens trobem. Com estem. En la propera inhalació, obrim els braços cap al cel, una inhalació ben gran. Absorbim molta energia. I exhalant, unim les mans pel centre, deixant anar. I tornem, inhales, t'obres, disfruta. I exhalant, deixem anar tot allò que no volem. Portem les mans davant del pit. Namasté.